temps que tenia ganes de parlar aquí al canal de lectures infantils. Què passa? Jo no acostumo a llegir llibres infantils, hi ha gent que li agrada llegir-los, jo no acostumo a llegir-ne, com a molt de tant en tant llegeixo un llibre juvenil, però jo tinc a casa un nen, tinc el meu fill que té 8 anys i la veritat és que no acostumo a llegir els llibres que ell llegeix. Però sí que tenia ganes una mica de posar en context què és el que llegeix un nen de 8 anys, en aquest cas el meu fill, avui. En un principi vaig voler fer recerca, mirar què hi havia a les llibreries per nens d'aquesta edat. I després la veritat és que vaig pensar que no servia de gaire fer encarar-ho així, perquè al final doncs, jo ho feia des de la meva òptica de lectora adulta. Soc una persona que no soc mestra, que no coneixo què és el que pot interessar a un nen més enllà doncs, del que conec el meu fill i puc saber què li agrada o què no, sempre a partir de la seva experiència. Així que avui us porto un vídeo que no està gaire preparat, aniré una mica sobre la marxa. Li he preguntat al meu fill les seves opinions sobre els llibres, les tinc apuntades aquí i a partir d'aquí és el que us aniré explicant. Va, comencem! El primer autor del que tots dos sí que vam ser conscients que havíem de parlar, perquè aquí a casa és un dels autors que més es llegeix el meu fill, és el David Walliams, que són aquests llibres que és molt possible que hàgiu vist en les llibreries perquè doncs, tenen aquests colors llampants a les cobertes. I en el cas dels que s'ha llegit ell, a mi em deia que els seus preferits són L'àvia gàngster i El monstre supercapgros. Em diu que són uns llibres que són de riure i que per tant és molt fàcil que agradin doncs, a molta gent. Jo pel que he pogut veure sempre hi ha aquest punt gamberro, sempre hi ha un adult que fa una cosa que no s'espera d'ell. I la veritat és que són llibres amb els que l'hem sentit riure més d'una i de dues vegades mentre els ha estat llegint. Són llibres gruixudets, perquè ho dic perquè ho tingueu en compte si esteu buscant alguna opció per lectors que els hi faci una mica de mandra. Potser si veuen que són gruixuts, es posen una mica reticents. Però la veritat és que no totes les pàgines estan escrites de dalt a baix. Per tant, tenen bastantes il·lustracions i amb diferents tipografies, il·lustracions petites durant la pàgina. La veritat és que, com us dic, han de ser de riure perquè l'hem sentit riure bastant quan se'ls està llegint. Uns altres llibres que també li agraden molt i realment a mi visualment em criden molt l'atenció i penso que si jo fos nena ara serien un tipus de llibres que jo llegiria, són aquests de l'Ada Goz, del Chris Riddell. Té unes il·lustracions superxules, aquest senyor. I la veritat és que aquests llibres, em diu ell, que són de misteri, que poden fer emoció, que li agradarien a tots els que li agradi els misteris per solucionar, i que dels que ell s'ha llegit el que més li agrada és La festa mortífera. Aquest és un exemplar que vam agafar a la biblioteca i no ens vam adonar que estava en castellà, el meu fill normalment llegeix en català, i aquest és en castellà i encara no se l'ha llegit. Són uns llibres que es troben fàcilment a les biblioteques, si més no nosaltres doncs, sempre n'hem trobat a les biblioteques, però que ja us dic que són molt xulos, les il·lustracions de veritat és que a mi em tenen el cor robat i això, aquests són uns llibres que sempre que hem trobat disponibles a les biblioteques, sempre, si no se l'ha llegit, se l'ha volgut emportar. Un altre exitàs, que són dels que més tenim aquí a casa, són aquests llibres del Jerónimo Stilton, El regne de la fantasia. N'hi ha uns que són grocs amb el llom groc, que són més primets, i després hi ha aquests que són més tipus totxo, totxos.
doncs que d'aquests també se n'ha llegit molt. De l'Stilton, la reina de la fantasia, em diu que són d'aventura, d'humor i de misteri. Ell creu, em deia, que li agradaria anar a tota la seva classe, entenc que tota la seva classe és per extensió, doncs a qualsevol nen o nena de la seva edat, i aleshores em diu que per aquells que els hi costi llegir llibres gruixuts, doncs que potser és una bona opció llegir-se els Stilton primets de color groc, que són cada llibre una aventura i que potser doncs, que no costen tant de llegir. La veritat és que aquests Jerónimos tan gruixuts, que vistos així impressionen, clar, penseu que hi ha pàgines completament il·lustrades, explicacions, mapes, vull dir que sí que és cert que són llibres molt gruixuts, evidentment, però clar, tenim il·lustracions de doble pàgina, canvis de tipografia, afegits, propaganda d'altres llibres, vull dir, sí que és cert que són llibres gruixuts, però que clar, també hem de relativitzar què hi ha dins, no? I són llibres que a més inclouen normalment olors, pudors i bueno, que els crida molt l'atenció també perquè doncs, tenen canvis de tipografia, de color i són doncs, com molt visuals. En una de les meves incursions a la botiga de llibres de segona mà vaig trobar el primer volum de Jan Plata que doncs, li vaig portar, ho vam provar i li van agradar molt. Em diu que són d'aventura, d'humor i de misteri, que li agraden sobretot perquè són d'aventures i que creu que li agradarien als nens i nenes que els agradi somiar. Jo crec que aquest ja és un llibre més doncs, exigent en el sentit doncs, que ja estem parlant de pàgines amb lletra de dalt a baix, també té il·lustracions de doble pàgina, però ja és un altre tipus de llibre, diguéssim, més seriós, no és tant un llibre joguina com podia ser l'Stilton, sinó que ja, diguéssim, és un llibre més, doncs, normal, no?, dintre de tots els prejudicis de la paraula normal, però enteneu-me, ja és un llibre, doncs, més de que no trobaràs canvis de tipografies ni colors, és en blanc i negre, les il·lustracions són en blanc i negre, però bé, li va agradar molt i de fet vam buscar la segona part. Per aquells nens o nenes a qui els hi pugui costar més encetar una història llarga o que encara no es vegin amb cor, perquè òbviament doncs això de la lectura hi ha tants ritmes com persones, amb el meu fill vam pensar en aquestes aventures de Mondragó. Són 6 llibres, nosaltres els tenim tots, i em deia, són d'aventures i d'humor, el seu preferit és l'últim, que és el Dracs de Vent, cada un parla d'un tipus de drac, se situen en un univers on hi havia doncs, els dracs estaven domesticats i els podies fer servir per ajudar-te. I em diu que són ideals per distreure's si vols llegir un momentet. Són llibres que tenen la lletra més grossa, també tenen il·lustracions a pàgina sencera, però sí que és cert que la lletra doncs, és més còmoda de llegir, potser per nens doncs, que tot just comencin a llegir llibrets més llargs, no? Que hagin passat de l'àlbum il·lustrat, per exemple, doncs, als llibres. Aquests llibres aquí a casa se'ls va llegir acompanyat quan tenia doncs, 5 o 6 anys. Crec que no els va arribar a llegir ell perquè tot just començava a llegir a paràgrafs i tal, i els recorda, i jo crec que ara seria una bona relectura si volgués, que passa que doncs ell diu que ja se'n recorda i que prefereix llegir altres tipus. Una altra saga que li va agradar moltíssim en el seu moment són aquests de la col·lecció blava del vaixell de vapor del Capità Calçotets. Són d'humor, em deia, d'acció i de comèdia. El preferit dels que s'ha llegit és el Capità Calçotets i la dona del Monyo Mutant. A veure, què us diré? Us diré que aquí hi ha molts pets, molts culs,
i que això doncs és un must, no? O sigui, és una aposta segura quan tens 8 anys. Són uns llibres que a mi personalment no m'agraden, però tenen així doncs parts amb molt de còmic, l'edició, les il·lustracions són en blanc i negre i tal, però sí que és cert doncs que tenen una temàtica i una manera de fer que els crida molt l'atenció. Al final són dos nens que doncs van a l'escola i en l'escola doncs hi ha tot un seguit de personatges i un és el Capità Calçotets. D'aquests em van caure bastants, perquè, i també era dels de riure i riure cada vegada que doncs això, sortien pets o culs. Així que si teniu aquest tipus de lector, doncs això els hi pot interessar. Després tenim aquest seguit de llibres que podríem dir de resoldre misteris i tal, que són la penya dels tigres. Nosaltres aquests tots els hem trobat de segona mà, perquè suposo que hi ha doncs, lectors que ara quan tenim 30, 25, 30, 35, que s'han anat desfent de les seves edicions i això. Aquí darrere el llibre posa a partir de 9 anys. Ell se'ls ha llegit abans, però com dèiem, depèn molt del lector, com tot, que li cridi l'atenció i que tal. Són uns llibres també una mica joguina, en el sentit doncs, de que tenen misteris a dintre, que tu necessites una peça que normalment van als llibres per descodificar un misteri. El tema és, com nosaltres normalment els hem trobat a botigues de segona mà, doncs aquesta peça a vegades no hi és, però com en tenim algun que sí que la té, doncs això. Sobre la penya dels tigres em diu que són de misteri d'acció, que tenen un descodificador, que és una peça de plàstic amb una part transparent, i que el llibre de vegades et diu que la facis servir. Poses el descodificador a la part on no es veu i de cop i volta doncs, ja veus la imatge. A mi em recorden, sense ser el mateix, els llibres que llegia jo de Triar la teva aventura, que si escollies una cosa anaves cap a una pàgina i si no cap a l'altra. No? Són aquest concepte més de llibre joguina, de llibre interactiu per poder-hi fer coses, no? I una mica enganxar els lectors amb la trama. Uns altres que també van caure són aquestes adaptacions més primetes de les aventures dels cinc. Sobre aquests em diu que són de misteri, d'humor i d'acció, que el seu preferit és en Tim resol un cas, perquè el Tim és un gos i normalment els gossos en els contes doncs, no descobreixen misteris. Jo recordo, la veritat és que crec que són llibres ideals per lectors que comencen, perquè mireu, les pàgines tenen molt poca lletra, aleshores crec que estan bé doncs, per aquest tipus de lector, perquè la veritat és que són novel·les molt breus. Jo recordo els llibres que jo llegia del 5 i eren llibres doncs, com més gruixuts i aquests doncs, són primers. Però bé, és una bona opció doncs, per això, per lectors que potser doncs, comencen o els hi costa, doncs això els pot enganxar. Després tenim, acabades un cop totes les sèries, sagues i de més, algun parell de llibres així sols que també he llegit i que també li han agradat. En concret us porto dos i els dos són de Blacky Books en català i són Una història de futbol i El mètode Choff. Amb aquestes edicions tan supercuidades que ens té acostumats Blacky Books, doncs pels nens no podia ser diferent. Són edicions molt xules. Jo crec que això ja són novel·les més per lectors doncs més acostumats a llegir. Són llibres que ja són més llargs, no? que ja no tenen aquest concepte de llibre joguina. Concretament, per exemple, en el cas del mètode Choff, fins i tot us diré que la lletra és un pèl petita. Vull dir que han de ser lectors que estiguin acostumats a llegir. Sobre història de futbol, el meu fill em deia, és de futbol, d'aventures i d'humor i que és de lectura fàcil. M'ho crec, però vamos, agafeu un pinces una mica, perquè depèn de com sigui el tipus de lector, potser tan fàcil no és. I del mètode Choff em deia que és escatològic, que
és d'acció i d'humor i que no xivarà res més per no fer spoiler. Així que, si algú li pot interessar, doncs aquí va la recomanació. Finalment, també vam voler fer un recull d'altres llibres que no fossin novel·les. Deixeu-me que passi, a veure si arribo aquí. En un principi vam triar llibres per aprendre i en aquest context em parla dels llibres Larús, que, per exemple, aquí us porto el meu primer Larús dels perquès, però n'hi ha un altre que és dels invents i un altre que és de les preguntes, és que estic mirant perquè els tenim allà darrere. Són llibres que la veritat és que són molt gràfics, tracten molts temes i la veritat és que a ell doncs, li interessa molt. N'hi ha un altre que em deia, jo no soc conscient d'haver-lo vist, sobre els romans que doncs, a ell també li interessava. Diu que són llibres que poden agradar a qui agradi els experiments, a qui vol aprendre i que resol preguntes a les que mai no havies tingut resposta. I finalment, també us volíem parlar de còmics. En aquest apartat, a part de tots els de Bola de Drac que podeu veure aquí darrere, veieu tot allò d'allà, els vermells i tot? Bueno, els que tingueu més o menys la meva edat recordareu el Club Super 3, l'antic, aquell que tenia el Super 3 així en un triangle invertit, hi havia el 3, doncs era quan aquesta època que feien el Bola de Drac i van treure doncs, tots aquells còmics i se'ls ha llegit tots. Li van agradar molt. I després també us volia parlar de l'Oleguer entre animals, que és un nen que té embolics al zoo. Són històries curtes, pel que em diu, i que és d'humor i d'aventures. És un còmic que també no només se'l va llegir en el seu moment, sinó que sovint el veig refullejant-lo una altra vegada perquè li va cridar molt l'atenció. Fins aquí el vídeo que us tenia preparat avui sobre llibres per nens. M'he sentit una mica estranya parlant de llibres que no m'he llegit, he de dir, i guiant-me per les opinions d'una altra persona. La veritat és que ha sigut com sortir de la zona de confort. Espero que si us trobeu en la situació d'haver d'art, doncs, per exemple, regalar un llibre a un infant d'aquesta edat, us pugui servir de guia, però sobretot guieu-vos pel vostre instint, sou vosaltres qui coneixeu la criatura i alguna cosa que a un li pugui haver encantat, en un altre no li dirà absolutament res. A casa nostra, per exemple, va passar amb els futbolíssims. Els futbolíssims es venen molt bé, pel que ens han dit a les llibreries, però aquí a casa doncs, no van acabar de convèncer. Així que guieu-vos sobretot per com sigui l'infant i segur que l'encerteu. Ens veiem la setmana que ve, espero, parlant de coses de les que jo en sé més, perquè aquesta sensació és molt estranya. Gràcies per ser aquí. Adeu!